Teià és una de les poblacions del Baix Maresme on hi ha molta afició per l'esport. Tant és així que no fa gaires anys van estrenar un pavelló al costat de l'escola, però no és suficient per a tota la demanda esportiva que reclama la vila. Les piscines estan abandonades i les instal·lacions de futbol 11 han estat molt precari, on actualment s'entrenen dues entitats, el Club de Futbol Teià i l'Atlètic Teià. El Club de Futbol Teià és un dels clubs històrics de la vila, creat el 1922. Als anys 80 i 90 van tenir la seva època daurada amb una escola amb molt futur i tornejos a l'estranger. En l'última dècada, tots els camps i clubs propers han actualitzat les seves instal·lacions i tots disposen de gespa al camp. Per mil i un entrebancs, el Club Futbol Teià no ha pogut fer-ho, la qual cosa ha fet que els nens prefereixin jugar a altres camps o escollin un altre pavelló o un altre esport. La direcció del club porta més de 7 anys lluitant molt per condicionar el camp. No tenen grades ni rec, ells mateixos es pinten al camp i així una llarga llista de necessitats imminents. Actualment estan a l'espera que l'Ajuntament accepti una de les dates que ha ofert la Federació Catalana de Futbol per reunir-se a valorar la situació i els ajuts, on acudirien el president de la Federació Catalana, el president del Club de Futbol Teià i el president del Teià Futbol 5. Però sense la presència de la regidoria d'esports ningú pot fer res. En aquesta situació, el Club de Futbol Teià només té un equip sènior que encara que no siguin i no tinguin els avantatges i mitjans d'altres clubs, s'estimen el Teià i el futbol i lluiten perquè no desaparegui. Aquesta temporada inclús han tingut 6 noves fitxes. Entre els jugadors més antics del club està Àlex García, que la temporada passada va marcar el seu gol 500 al club i porta 336 dins del sènior, entrenat per el president Arturo García i Ángel Gutiérrez de delegat. Les imatges són del darrer partit contra el Sant Ignasi al camp contrari, un dels rivals més forts de la categoria. Els jugadors de l'equip de veterans, per la seva part, han preferit fer la seva pròpia gestió i crear el seu propi club, el recent Atlètic Teià, entrenant i jugant al mateix camp.